el Pau I ell és l'Òscar. Jo sóc d'Ajudes Tècniques Bach, que és una empresa que va començar fa 6 anys I bàsicament fabriquem bicicletes per minusvàlids. Fa 14 anys que vaig en cadira per un accident. Llavors, després de l'accident, vaig buscar la manera de... A mi m'agraden molt les bicicletes I de continuar anant en bicicleta. Vaig veure que, sobretot a Europa, hi havia molta cosa. Vaig comprar algun producte europeu, però no m'era prou pràctic. Aleshores, a partir d'aquí, vaig començar a fer-me els... Amb uns amics vaig començar a fer, diguéssim, jo, uns prototips a mà pel meu ús personal. El vam anar perfeccionant I després, al cap dels anys, el meu germà va acabar enginyeria tècnica mecànica I, bueno, I fa 6 anys vam decidir intentar muntar-ho, fabricar-ho aquí en sèrie I el producte que considerem ideal. Jo, com m'ha dit el Pau, em dic Òscar. Jo fa 4 anys I mig que vaig tenir un accident I vaig amb cadira de rodes. I un bon dia estava al carrer I vaig veure passar el Pau amb la seva dona, que anava amb una cosa molt rara que jo vaig veure, que era la bicicleta aquesta. I em vaig quedar al·lucinat. No sabia que existia. Hauria fet una cara tan de boig que la seva dona va travessar la cera I em va donar una tarda. El que més em va agradar és la facilitat de posar I de treure. És a dir, igual que una persona que camina, arriba a qualsevol lloc, deixa la bicicleta I no li costa res, li costa un segon, doncs el sistema aquest et permet connectar I desconnectar la bicicleta a la cadira amb pràcticament res. Vull dir, jo ara ja estic fora de la bicicleta I ja me'n puc anar amb la cadira on sigui. Realment a la gent que va en cadira li passa una mica que amb la cadira fas curt I amb el cotxe per trajectes mitjos és molt pesat. Més nosaltres que tenim que passar-nos al cotxe, pujar a la cadira, buscar un aparcament que et deixi obrir la porta. Aleshores, realment, la gent està bastant... En general està molt contenta la gent per l'autonomia que et dona I després perquè és una imatge que fuig una mica de lo típic d'una cadira, una cadira elèctrica, sinó... Pues és una imatge de bici, va ràpid, moderadament ràpid, I treu una mica la imatge aquesta típica d'una cadira elèctrica.